Si busqueu a Google com som els catalans, no us aclarireu gaire. Amb aquest vídeo us volem desmuntar alguns mites. Els catalans tenim una llengua, una cultura i unes tradicions pròpies. Aquesta és la nostra bandera i el que ara sona és el nostre himne. Som els inventors del pa amb tomàquet i el solem menjar amb embotit. També ens agraden els melindros amb la xocolata desfeta i el torró. I a la gent gran li agrada beure vi amb porró. A Catalunya també tenim instruments com la gralla. Tenim una dansa tradicional com la sardana. També tenim els castells. I ells ens ajudaran a fer-ho. Tenim artistes com Gaudí, Dalí i Miró. Els catalans no som garrepos. Som estalviadors. Però sobretot els catalans Som gent feliç.